Ei, com anem? Sóc la Masumi Sera i vinc a dir-vos que aquest divendres s'estrena una nova pel·lícula del detectiu Conan, La bala escarlata. I l'heu d'anar a veure perquè serà la millor pel·lícula del detectiu Conan, bàsicament perquè hi surto jo. O sigui que ja sabeu, no us la podeu perdre! Ens veiem al cine!